Un pronom és una petita paraula, una partícula lingüística que ens substituirà alguna informació. Escolten atentament la Lluïsa, la seva professora de català per adults. Com ells, prop de 500.000 d'alumnes han passat per classes com aquesta des que va néixer el Centre de Normalització Lingüística de Barcelona, que enguany celebra 25 anys. Mirant enrere, jo crec que hem de celebrar amb il·lusió aquests 25 anys perquè hem sumat moltes persones a la llengua catalana. Cada vegada hem tingut més immigració, nova immigració que ha anat venint, any rere any, i en canvi, en nombres absoluts, el català sempre ha anat creixent. És a dir, cada vegada som més els que sabem parlar català, els que l'entenem, els que el sabem llegir, els que el podem escriure. I això és un fet insòlit, és a dir, això, des del punt de vista de la llengua, és realment com si fos una mena de miracle. L'entitat vetlla pel coneixement, l'ús i la divulgació de la llengua catalana. Una de les activitats són les classes de català a l'Espai Avinyó Llengua i Cultura, perquè els alumnes el puguin incorporar a la seva vida quotidiana. Quan faig classes m'agrada parlar amb els alumnes, els petits, en català, i m'agradaria també fer-ho a nivells més adults, amb adolescents i tot això. Doncs m'agradaria com a mínim fer, no sé, l'intermedi o tenir conversa amb altres catalanoparlants al mateix nivell. Això que veus aquí tan marcat és... Una de les maneres és mitjançant les parelles lingüístiques. El Josep fa un any i mig que és voluntari i ja n'ha tingut 5. Mentre passeja pels centres històrics dels barris barcelonins, aprofita per conversar amb els seus alumnes, a qui sobretot intenta donar confiança. Entenc que les persones que volen aprendre i t'ho demanen, se'ls té que ajudar. O sigui, i no deixar-los simplement a dir, bueno, fes el curset i ja està, sinó que a més ajudar-los a parlar. Jo tinc unes amistats que són d'aquí i que m'he acostumat a parlar el castellà i a vegades ells mateixos em diuen, parla el català, i ai no, que em dona molta vergonya, no? I amb el Josep la veritat que sí que m'ha donat molta confiança, m'ha corregit. Durant aquests 25 anys s'han creat més de 15.000 parelles lingüístiques a Barcelona i el Consorci per a la Normalització Lingüística seguirà treballant per promoure i garantir l'ús del català.